Buenas tardes. Buenas tardes a tothom. Siguin molt benvinguts. Gràcies. Els agraeixo. Agraeixo que hagin volgut venir a passar aquesta estona i dedicar-la per parlar d'un moment d'aquesta figura tan important que fou per la nostra cultura. Però, abans de començar, permetre-me que agraeixi a la senyora Aguiló i a aquestes amables senyoretes de la Fundació que m'hagin volgut acollir en aquest casal. Un casal que, com vostès comprendran molt bé, porta un nombre il·limitat de records de joventut, de records, la majoria dels quals records agradables, per descomptat. Abans de començar també els volia demanar un petit favor. Els podia pregar si vostès serien tan amables durant una estona de desconnectar aquests telèfons moderns que segurament alguns de vostès porten a la bossa o a la butxaca o a l'infern de l'americana. Els confesso que em costa un esforç inimaginable la convivència amb aquestes andròmines diabòliques i, efectivament, en el moment més impensat, deixen anar un terrabastall insuportable. Som capaços de fer perdre les oracions fins i tot el capellà més experimentat. Per això que he pensat, si vostès tenen la voluntat de pagar-nos, no sé, la tarda ens passarà d'una manera més tranquil·la, més amable, no? No els hi sembla. Fàcil, mirin que el tingui ben apagat i jo, mentrestant, aprofitaré per tot això. Li seria molta molèstia demanar que portessin una de cor d'una de quatre. Vostè és molt alt. El cafè, aquesta infusió tipificant, magnífica, segurament allò millor que ens ha arribat de l'herència de l'imperi otomà. El cafè, el cafè s'ha de fer calent, acabat de fer calent, perquè quan es refreda i quan el seu aroma s'esbrava. Gràcies, vostè és molt amable, senyor. Quan s'esbrava, quan es refreda el cafè, a mi m'han de perdonar, quan produeix el mateix efecte que un plat d'arròs massa cuinat o massa reposat. Allò que en aquest rodal en diem un arròs pastat, no hi ha manera que me'l pugui tirar per avall. El cafè s'ha de prendre sempre calent, abans de fer calent. Només hi ha un error que permetria prendre un cafè moderadament tèbia, que és l'addició d'una moderada quantitat de licor, allò que en terres de Castella en diuen un carajillo, i que aquí a casa nostra sempre se n'havia dit un perfumat, fins que un poca solta va tenir l'impensat acudit de rebatejar un nom de Sigaló. Sigaló, ja em diran vostès, Sigaló. Una merda només. Deixem-ho córrer perquè si anéssim per aquí no ho acabaria. Bé, com vostès ja saben, enguany celebrem el 150è aniversari del que fou probablement un dels homes més importants per la cultura i per la llengua del nostre país. M'estic referint al senyor Pompeu Fabra i Poch, que engegà i assolí la gegantina tasca d'endreçar i ordenar i posar una normativa a la nostra llengua. Estic plenament convençut que sense la contribució d'aquest mestre afable i discret, la nostra llengua hauria quedat traduïda a una mena de patuà infumable, inservible per la majoria de les activitats a les quals avui dia el tenim destinat. És més, penso que probablement alguns oficis, entre ells el meu, haurien estat en pesos avall, com portats per la riu. Jo vaig tenir el gran honor de conèixer el senyor Fabra en algunes tardes delicioses de tertúlia a la penya de l'Ateneu Barcelonès, un local que el senyor Fabra freqüentava i en el qual alguns periodistes de l'època acostumàvem a anar a mandrejar aquelles hores desvegades a l'endinat. I us he de dir que la coneixença i el tracte amb aquesta persona extraordinària em va produir una impressió vivíssima, inesborrable. Així és que de seguida vaig pensar que jo voldria dedicar algunes ratlles a la meva obra a intentar immortalitzar i a deixar per la posteritat el nom d'aquesta persona extraordinària. I li vaig dedicar uns textos escrits que posteriorment el meu editor, el senyor Cruzet, els va agrupar en uns llibres que probablement vostès coneixen amb el nom d'Homenots. Mira, aquí tinc. Precisament aquesta és la primera edició que se'n va fer a la Biblioteca Selecta, és una edició senzilleta, rústica, i posteriorment, en Vergés, quan van fer l'obra completa, els va agrupar amb aquests llibres que tenen una presentació molt més bonica, amb els llocs vermells i les lletres daurades, els Homenots.
és precisament aquest homenot dedicat a Pompeu Fabra, que m'ha demanat que jo aquesta tarda els vingués a llegir, i jo naturalment hi he accedit, encantat, i sentint-te com és molt, molt honorat. Però després rumiant-hi una mica vaig pensar que potser seria un text molt llarg, que potser acabaria per avorrir-nos. No. I que, sí, no, no, és molt llarg, que ja no es pensi. I no, el que vaig fer va ser vaig posar-me en mans del meu bon amic, el senyor Gasull, que és una persona de lletres, una persona amb una gran capacitat de síntesi, i el que hem fet és fer una petita tria, un recull, hem esporgat una mica, i el que els llegiré serà un recull d'aquells fragments que a mi m'han semblat més interessants. De tota manera, si al llarg de la lectura els sembla avorrit, no se n'estiguin de fer-m'ho saber, i si és del cas fins i tot poden sortir i anar a destinar la tarda a qualsevol activitat més productiva, perquè finalment estem entre amics, entre famílies, no cal que ens fem compliments pel que saben vostès. Pompeu Fabra. Pompeu Fabra és el català més important del nostre temps, perquè és l'únic ciutadà d'aquest país, en aquesta època, que havent-se proposat d'obtenir una finalitat pública i general, ho aconseguir d'una manera explícita i indiscutible. Com el seu cas, no hi ha ningú que s'hi pugui comparar. Feia molts anys, feia moltes dotzenes d'anys que no havia passat en el nostre país un cas semblant. A la nostra època, concretament, totes les empreses de caràcter col·lectiu i els homes que s'hi posaren al davant tingueren un destí mancat. Foren emportats avall per una catàstrofe sense precedents. De la línia narrada, fabulós naufragi. Només resten peus una obra i una figura. La figura i l'obra de Pompeu Fabra. El país, però, ha sobreviscut. Davant d'aquesta realitat, la vida obliga a reaccionar. I un elemental exercici d'higiene social porta fatalment a negligir, a tractar d'oblidar el desastre apocalíptic. La vida porta al mateix temps a valorar, a exaltar allò que ha quedat dempeus. Perquè en el que ha quedat dempeus hi ha la regla, l'esperança i el futur. L'obra de Fabra és l'obra pública i general de més transcendència, perquè incita l'esperança i és un recomençament. Pompeu Fabra, llegia fa un moment, és l'únic català a qui tots els catalans han obeït plenament. Ell és l'únic que havia realitzat la noble ambició de tota la seva vida. L'únic que a l'hora suprema haurà pogut dir: del meu treball res no ha estat debades. Observació exacta d'un impressionant i, per contrast, emocionant tou verídic. Potser seria d'algun interès examinar com era Fabra i parlar una mica, fins on sigui possible, de l'aventura de la seva vida. No podria pas assegurar que vaig ser amic seu. Conegut, certament. Un dels meus grans honors és haver-lo tractat, haver passat amb ell una determinada quantitat d'hores sense fer exactament res de particular. És a dir, convivint i conversant. I no pas precisament d'ortografia o de sintaxi, sinó de tot el que s'anava presentant a cada moment. Una relació produïda, doncs, en un terreny absolutament intranscendent, amb les deformacions mínimes. D'entrada, semblava un senyor d'una normalitat absoluta. Un senyor de mitja estatura, flac, usat, rigorosament afaitat, d'ulls blavissos però intensos, d'una presència modesta però real, vestit de gris que alternava amb el blau marí quan es mudava, d'un acolliment amable però cau i circumspecte, d'una total simplicitat, desproveït de gesticulació, mancat de pintoresc, silenciós, pausat, lent. En fi, un senyor que fumava la pipa, el millor tabac ros que podia obtenir. Llavors vivia a Badalona. Els dies feiners venia a Barcelona amb el tramvia. Dedicava una determinada quantitat d'hores a les seves obligacions, l'institut, les lliçons, etc. I cap al tard es deixava caure a la tarea. De vegades pujava a la biblioteca un moment per veure un llibre o per escriure un d'aquells curtíssims, prodigiosos papers que publicava en un diari al matí amb gran èxit, titulats genèricament Converses Filològiques. Després baixava la penya i s'asseia amb l'evident satisfacció de l'home una mica fatigat que pot reposar una estona. Com que ja era tard, la tertúlia no solia pas ser nombrosa.
Fins i tot els desvegats purs havien desaparegut, perquè aquesta és l'hora del dia que aquella curiosa classe de persones tenen una o altra cosa a fer. Quedaven alguns periodistes que treballaven a la nit, tenien les tardes lliures. Com que era un d'aquests, vaig poder parlar amb Fabra moltes hores, mentre davant d'una cervesa, fumant una pipa, esperava l'hora d'agafar el tramvia. Al cap d'unes quantes vegades de parlar-hi, us adonava una cosa, de l'atracció que Fabra tenia. No era pas que entre Fabra i el seu interlocutor es trenfiés cap forma de glaç, no. La relació es mantenia sempre igual, com el primer dia, circunspecte, calma, una mica distant. Era simplement que a mesura que l'anava tractant, ho sentiu al seu costat, cada vegada més bé. Era el tracte agradable, confortable, net, clar, precís que Fabra tenia, us anava guanyant lentament. Com que la seva dialèctica social no disposava de cap element de pintoresc ni de cap escarafall a mi, hauria estat difícil de dir que era un home simpàtic a la moda del país. Però tampoc es pot dir que no fos assequible. Era simplement que la seva simpatia tenia un altre origen. Era la seva calma, la seva activa lentitud, la invariabilitat del seu humor, l'absoluta seguretat que donava, que tot el que deia ho hauria pogut fonamentar, el que feia que la seva persona irradiés una sensació de benestar gairebé físic. Jo us asseguro que en aquella Barcelona del temps de què parlo, plena d'infatigables tabalots, de tristos frenètics, d'improvisats sense pes, trobar un home com Fabra, un home que no parlava mai del que no sabia, feia un gran efecte. En aquest punt, la seva figura era tan singular que a mesura que el diàleg anava durant, arribava a tenir la percepció que Fabra us estalviaria absolutament que us arribés a la part seva un qualsevol espirabot impensat o una qualsevol ximpleria. En aquest sentit, el seu tracte era deliciós com una convalescència. Era tranquil·litzador, segur, positiu, i era encara un contacte a través del qual sempre s'aprenia. Tot el que deia no solament suscitava curiositat, sinó interès. Als seus mitjans d'expressió no vaig veure mai que es moguessin del tot col·loquial. Fent de professor d'alguna tarima, no se separava mai d'aquest tot. Durant una conferència, el tot era sempre el mateix. En la discussió, el seu impacte menor era permanent. I no seré pas jo que us descobreixi Fabra com a escriptor, donat que pot ser tan útil escriure una bona gramàtica com una bona novel·la. No costa pas gaire de veure que Fabra va ser un dels escriptors més clars, més precisos, d'una naturalitat més decisiva i meravellosa del seu temps, potser el millor de tots, al meu modest entendre. Ara bé, tot això era perceptible en el seu tracte, valdament fos en una conversa sense transcendència, tinguda per passar simplement una estona a l'instant més que postular a la tertúlia de l'antany. Vet aquí una altra virtut de Fabra. Saber escoltar. I saber escoltar bé. La practicava posant-se en una actitud atenta, però una mica defensiva, amb una certa reserva, com si hagués de comptar necessàriament amb la producció de la inevitable atzagaiada. Per mica en mica, però que l'atzagaiada es fes esperar. Fabra es tranquil·litzava. Parava l'orella per l'inici de brillantor els ulls i dibuixava un petit somriure, com si s'anés meravellant de la sorpresa. Si tot s'acabava bé, les faccions se li estregien de satisfacció i es creaven les condicions d'un interès que de la part de Fabra difícilment s'efectuaria. Sovint, però, malgrat les esperances inicials, es podria alimentar. Llavors, després d'un moment en què no sabia què fer dels braços i de mirar un instant amb els ulls atònics, tornava a la mirada absent i allunyada i després d'haver carregat i encès la pipa, s'esborrava dins del fum perfumat de vel i figa seca, faltava que volés. Fabra estimava la discussió, mentre ho fos, realment. La discussió l'apassionava. Era un excel·lent dialèctic. En realitat, s'havia passat la vida discutint la fixació de la llengua. Recordo la discussió que donia amb el senyor Pujols, quan aquest senyor li digué que havia fet una llengua massa gòtica. Memorable polèmica, acabada amb taules, si la memòria no entreix. El que no acceptava Fabra era la discussió frívola, improvisada, sense coneixements, com no acceptava una conversa de la mateixa categoria. S'estimava més llavors recloure's en els seus pensaments i mirar-li. És el que es podia fer gairebé sempre.
Hi havia, doncs, en el contacte amb Fabra, una inicial constatació agradable, una sensació de sopluig ordenat i confortable. Hom sentia que era un home que sabia el que es deia, que darrere de les seves paraules hi havia una gran reserva de coneixements, mantinguts amb un sentit de la responsabilitat permanent. Amb això queda entès que Fabra no era allò que la gent diu un polígraf. Aquest ofici, que la península ha prodigat, li feia horror. Fabra parlava del que sabia, i si parlava d'alguna cosa més que no estava en relació amb la seva activitat habitual, de matemàtiques, per exemple, o de química, era perquè també ho sabia. La sensació de sopluig segur i agradable que donava el seu tracte era més o menys apreciat per la gent. Per les persones situades com jo mateix en el desordre i la confusió, aquesta era la primera projecció positiva que la seva presència, per contrast, irradiava. Les persones més construïdes no eren pas susceptibles de sentir-ho amb la mateixa intensitat, ja es comprèn. De tota manera, quan Fabra parlava dels problemes de la llengua, la reacció d'uns i altres era sempre la mateixa. Hom sentia la meravellosa delícia d'aprendre d'un bon mestre. No fa pas gaire dies, el professor Vicenç Vives em descrivia una constatació que en aquests últims anys ha pogut fer. La vivíssima, inalterable fidelitat que per Pompeu Fabra guarden tots els seus deixebles. Tots compreneu, deia Vicenç. No he constatat ni una discrepància, ni un sol contraopinant a la llista. No m'estranya gens. Fabra era un mestre exigent, però al seu costat sí estava bé. La seva radiant claredat, la seva tendència a la difícil simplificació, el seu ordre de construcció feien en el pensament receptor un gran bé. Fabra feia cara de bona persona, del benet, simple, correcte, i el torrat fresc de la seva pell, dels ulls directes i plens de vida, reforçaven aquesta primera impressió. Quan vaig conèixer Fabra, ja feia anys que no era un element actiu de l'escalafó de les escoles d'enginyers industrials. Anys enrere havia estat catedràtic de química a l'Escola d'Enginyers de Bilbao. En Fabra havia passat una cosa curiosa. Durant molt de temps, els seus amics es pensaven que era un químic amb el derivatiu de la filologia com a violí d'ingrés. De fet, però, resultava totalment al revés. Al capdavant, resulta ser un filòleg que havia hagut d'utilitzar el derivatiu de la química per afrontar els primers anys de la seva vida independent. Fabra tenia molt bon record de Bilbao i de la seva activitat com a catedràtic de química. M'havia dit moltes vegades, pensant en les diferències que es poden establir entre la química i la filologia, que no creia pas pels seus estudis oficials que hi haguessin fet cap mal en el moment d'ensenyar filologia. Potser la claretat que tenia d'exposició i de presentació de les seves idees provenia de la seva formació positivament científica. Malgrat tenir una gràcia única a l'art de saber presentar els seus principis en forma de suggestions, era un home d'una gran disciplina mental, de principis rígids i construïts, i això pot ser una conseqüència de la seva activitat pedagògica en el camp positiu. Sobre els anys de Bilbao de Pompeu Fabra, un amunt contava una anècdota molt significativa per donar a entendre la seva fina ironia. Un dia, un amunt i Fabra van anar a fer una visita al noviciat de l'Orde dels Jesuïtes, a Loyola. El rector de la casa volia acompanyar-los personalment. Els jesuïtes pretenen, deia el rector de Salamanca, que en la seva religió jesuítica hi ha els homes més intel·ligents de cada moment. El rector deia, fixi-se usted, don Miguel, en les cares d'estos muchachos, que finura, que raça, que intel·ligència. I en efecte, hi havia estudiants que semblaven intel·ligents i que potser no ho eren tant com semblava. I n'hi havia que no ho semblaven tant i potser ho eren positivament. I també n'hi havia alguns que presentaven un aire d'especialment molt visible. Vostè creu, pare rector, preguntant-me això a un amunt o assenyalant-me d'aquests darrers, que aquest xicot té un aire molt intel·ligent? No prejutjo res, esclar, ho dic simplement per les aparences. Home, en efecte, potser, digui el pare rector, notòriament empallegat. Es produïa una pausa lleugerament incòmoda. És igual, no es preocupi, aquest el deuen tenir destinat a marxar a la Xina, digui Fabra amb una perfecta naturalitat, amb el petit somriure de qui torna a reprendre el diàleg, sense recalcar cap paraula, com si parlés del temps. Un amunt esperar la reacció del pare rector, amb un posat lleugerament estremolit. El pare rector, després d'un moment de perplexitat, considerà que la frase de Fabra tenia una gràcia molt viva.
Ara us donaré unes quantes dates, aquestes, per no fer-me pesat. Però són unes quantes dates que són interessants perquè així vostès podran situar en el temps l'obra de Fabra. Mirin, la inauguració dels estudis universitaris catalans es produí en el curs 1904-1905. El Congrés Internacional de la Llengua Catalana que presidia el senyor Roger Lluc és de 1906. La creació de l'Institut d'Estudis Catalans de 1907. Les normes ortogràfiques de l'Institut de 1914. El Diccionari Ortogràfic de 1918. I el Diccionari General de la Llengua Catalana de 1932. Quan es produí el Congrés de la Llengua? Fabra, encara era professor Vila. La intervenció de Fabra en el Congrés, que fou molt remarcada, li donà accés a la secció filològica de l'Institut. En la nostra història de la cultura contemporània, la creació de l'Institut és una obra importantíssima, decisiva, perquè representa el primer esforç fet en aquest país per organitzar el treball intel·lectual sobre bases europees, científiques i serioses, i per plantejar la improvisació, el pintoresc i la immunitat de la ignorància i de totes les coses. Aquestes afirmacions, que poden demostrar-se en testimonis de l'activitat acadèmica internacional, són vàlides per totes les activitats que l'Institut fins ara ha portat a cap enmig d'aquests últims anys de dificultats inenarrables. A la secció filològica de l'Institut les coses presentaren moltes més dificultats, perquè alguns membres de la secció es mostraren frenèticament reacis a les idees de Fabra. L'element més violent i més pintoresc d'aquesta reacció fou mossèn Alcover, canonge de Mallorca, filòleg de Calaixera i de Trabuc, gros personatge de reaccions rústiques i primàries. Com a escriptor de rondalles, el clergue fou excel·lent i feu un gran bé a la posició de la llengua a les Balears. Respecte a les seves altres activitats, només cal comparar en el diccionari del Cuber Moll l'esperit imparant a la part que fou dirigida pel mossèn i la part en què Francesc de Margemont, el seu deixeble, prengué el relleu a la mort, del mossèn. Què és el que pretengué Fabra amb la seva activitat? Ell mateix ens ho digué en un text molt conegut. Diu així: l'ideal que perseguim no és la resurrecció d'una llengua medieval, sinó formar la llengua moderna que fora sortida de la nostra llengua antiga sense els llargs segles de decadència literària i supeditació a una llengua forastera. És una aspiració perfectament precisa, presentada amb aquella concisió i aquella claredat històrica tan pròpia de l'esperit de Fabra. Darrere d'aquesta voluntat del nostre amic hi ha una observació bàsica: que el dia que aquest país perdi la llengua passarà a ser una massa traduïda, sense personalitat, negligible, nul·la de dalt a baix. Fabra es troba amb una llengua inservible. Inservible per l'escola, per la comunicació normal, per l'administració, per la vida moderna. I la vol acordar a la societat del seu temps, a les seves necessitats reals. Creu que la llengua no és més que un instrument de la societat. Aspira, basant-se en la filologia científica, a fixar-la gramaticalment i a desprendre'n els enquistaments corromputs i residuals i tornar-li les formes del seu esperit natural. Aspira, en fi, a donar facilitats. El seu principi és que sempre és més confortable un ordre fonamentat i positiu que l'anarquia desfermada i confusionària arrelada en els estirabots personals. Un dia hem d'escriure el panorama davant del qual es considerarà obligat a reaccionar. Primer, la llengua medieval, els nostres clàssics, una llengua admirablement construïda, d'una riquesa prodigiosa, d'una homogeneïtat perfecta, amb solucions per totes les dificultats, però arcaica. Arcaica en el sentit que, havent estat tractada per pressions marginals polítiques, es trobar en la impossibilitat de transformar-se paral·lelament a la marxa de la societat, i així quedar aturada a l'obscuritat dels seus testimonis escrits. Segon, el que la gent en diu el català que ara es parla. És a dir, la llengua sorgida per activitat merament espontània i popular de la llengua medieval. El català que ara es parla és un complex de dialectes d'una gran riquesa lexicogràfica, però d'aspecte molt irregular, i d'utilització perfectament anàrquica. I tercer, el català que ara s'escriu, o sigui, una expressió precària, com correspon a la tradició de la decadència voluntàriament castellana. El que s'anomena el moviment renaixentista, el romanticisme primer i el que vingué més tard, es trobava davant d'aquest panorama i no resolia res per manca de coneixements. Nosaltres,
objectiu sempre Fabra, proposaren una solució del problema, la que consideraren més adient al geni de la llengua. És a dir, formar la llengua moderna que hauria sortit segons l'experiència filològica de la llengua medieval, si hagués estat lliurement i plenament cultivada. Aquesta idea implica tenir el llenguatge una concepció viva, compatible amb totes les transformacions imaginables. De tota manera, vaig gosar dir-li, la transacció que imposava la reforma no fou pas mirada en tothom per la mateixa simpatia. Esclar, és el que passa sempre, digué. Crec, però, que aquest país, especialment, les coses sòlides i durables tenen generalment un origen transaccional. Vaig demanar la supressió de la H etimològica, que com l'italià, que si s'hagués acceptat, hauria fet molt bonic, i la llengua hauria guanyat en personalitat. Vaig demanar molt per aconseguir una transacció positiva. No penseu pas que no em dolgués haver de despendre'm de solucions que considerava útils i positives. Però no hi va haver cap altre camí. L'Institut no podia adoptar, almenys en aquell moment, solucions massa detonants, massa susceptibles de provocar una vociferació excessiva. Prou que se'n produïren decrets. Heu de pensar, d'altra banda, que la reforma per ella mateixa representava simplement l'inici d'un procés. Hauria pogut ser proposada, adoptada i fins i tot beneïda i no arribar a tenir cap virtualitat entre la gent i entre els literats especialment. Una nombrosa quantitat de persones que s'haurien pogut qualificar d'immobilistes si aquest objectiu hagués tingut aleshores circulació, suposant a la reforma ortogràfica i a l'esforç de fixació de la llengua des del primer moment. Fou una espècie de delirant vociferació armada al voltant d'un home que en tot el curs de la polèmica mai no alçà el to de veu, més del que habitualment feia per demanar un whisky o una cervesa al senyor Costa, un cert de l'Ateneu. Fou una vociferació de llarguíssima durada, però el soroll era de baixa, perquè una vegada publicada les normes, Prat de la Riba donà l'ordre d'adaptar-hi tota la paperassa administrativa de la Mancomunitat, totes les publicacions oficials i semioficials dependents de l'organisme, com així mateix donà l'ordre que tota la premsa lligada amb el partit que el president pertanyia, la Lliga Regionalista, s'atingués a l'ortografia acabada de formular. El senyor Prat estava lleugerament enervat de tants anys de sentir discutir les condicions de sublimitat que representava l'Y sobre l'illa Dina i altres significats collonades. Es posaren des del primer moment en contra de la normalització, els jocs florals, un bon paquet d'acadèmics a la Reial de Bones Lletres, la penya de l'Ateneu, anomenada dels vells, que quan es desplaçava al Continental era anomenada del Santo Sepulcro. La notició ressentida perquè no havia tingut accés a l'Institut i la il·lustració catalana del senyor Francesc Mateu. Al seu voltant, pol·lulaven les llengües viperines més esmolades del moment. El franc tirador, establert pel seu compte, que sempre ha abundat en el país. La direcció científica filològica del moviment la portava el Canonge de Mallorca. La incompatibilitat del Canonge del govern respecte de Fabra és un fenomen absolutament normal. Una reacció expulsiva d'insolidaritat que s'ha d'afegir a la llarguíssima sèrie de fets semblants que constata la història de la cultura. Aquest país es donava un fenomen de confusió molt curiós. Els que són tinguts per models són sempre els que ja han tornat de tot, els més escèptics. Aquestes importantíssimes i gairebé sempre pintoresques persones consideren, en nom del que representen, que és sempre el nom plus ultra, que tota innovació és necessària. Que val més bons conegut que sàpiga per conèixer, que així ho hem trobat i així ho deixarem. I tot aquell enfilany de fórmules de l'anomenada filosofia o saviesa popular que el país arrossega com la renta. En el moment que l'Institut adoptà la reforma filològica de Fabra, Prat de la Riba pronuncià unes paraules que donaren per resolta definitivament la qüestió. Digué, per arribar a aquesta convenció, els homes que formen l'Institut han hagut de renunciar a hàbits de tota la vida, però tots, patriòticament, han sacrificat aquesta unitat de l'obra personal per fondre's en una unitat superior. Jo sóc dels que creuen que si la reforma ortogràfica no hagués estat imposada per un organisme rector, certament incipient, però real, avui encara discutiríem la sublimitat de la conjunció i la llengua seria un centeus ple de dificultats innecessàries i absurdes. I avui ens trobaríem en condicions molt pitjors que no ens trobem. Què em passa? Val més donar facilitats, perquè aquests afers de l'abisme del detall no treu cap res. Tothom té molta feina. Hi hagué un moment que en aquest país existia una voluntat de fer les coses bé,
amb seny, d'una manera sòlida, intel·ligent i ordenada. Aquest moment és inseparable de la figura del senyor Prat i de les seves dues màximes realitzacions, la creació de l'Institut i la cessació de l'idioma. Aquest moment, per desgràcia, fou d'una extrema fugacitat. De tota manera, aquestes dues obres s'han pogut ser salvades. L'Institut, amb penes i treballs, la fixació i depuració lingüística d'una manera decisiva i total. Per comprendre la transcendència enorme de l'obra de Fabra, només cal veure l'immens progrés que s'ha fet en la llengua escrita sobre la difusa i vivíssima diversitat dialectal. Avui, totes les persones de la nostra àrea lingüística que escriuen correctament la seva llengua, escriuen la llengua que es proposa per Pau Fabra. Joan Fuster i Xavier Caspa a València, Josep Sebastià Pons i Edmond Brasés, al Rosselló, Francesc de Borja Mont i Marian Villan Gómez, a les Balears, escriuen com nosaltres, del part central de l'àrea lingüística, la llengua proposada per Pompeu Fabra, o sí, simplement, el català. Fabra és molt important. És l'home que porta el català modern des de l'anàrquica descomposició dialectal a la categoria d'una llengua de cultura. Tot el reste és anecdòtic i minúscul. Fabra ha estat l'home més eficaç aparegut en aquest trugal que va de bo al cicle i a les properes a la cama. I ho ha estat, duent a cap una feina de sentit d'inversió, antianàrquica, ben mirades les coses, a la llum del que hem viscut aquests darrers anys. L'aventura és sensacional. Us hi sap a vostès. Bona tarda, que tinguin bona festa major i estic bonets. Per Pla, que quasi era com el seu mirall, per dir-ho d'una altra manera.
Quim Torra li agradava molt semblar-se al Pla. Li explico perquè m'agradava la sensació, quan l'escoltava, que vostè també m'hi anellava molt en aquesta persona de tant de dret, de transparent, que era un meu fa. I doncs li volia dir. I si un dia ho veu, dir-li que aquella discussió sobre l'AS i AS i els mestres que tenen tant de problemes ja ha desaparegut. Cara, la discussió està en l'accent i aquí, que no inventar-se i que uns savis ara l'han liquidat. Jo li diria que és això. Saps què és això? No? Això és un collonat. Per veure aquesta presència, res més per l'amistat que tenim amb en Jordi. Gràcies a la Fundació per aquesta iniciativa, gràcies als representants de l'Organització Lingüística per acompanyar-nos aquí. Jordi, moltes gràcies. Ha estat un gust. Per l'any que tenim per part. Sí. I jo, perquè això no és una cosa de cap fotogràfic, però va ser que hi ha hagut molta feina amb els teus companys de la gespa. Ara no estàs molt. Tant perquè hem de fer aquest. Ja ens ho tenim repassant. Sí, no? Com que tenen un director que a vegades els apreta. Jordi, moltes gràcies en nom de la Fundació i també en nom de l'Ajuntament per poder-nos acompanyar i per poder fer aquest començament d'aquesta regió amb aquest que t'ha agradat molt i això ho queda dit. Voleu celebrar alguna copa de cava? La tenim preparada.